Miró viu a París quan l'any 1924 es publica el Manifest del surrealisme. El surrealisme es proposa d'expressar el funcionament real del pensament. Per fer-ho s'inspira en els somnis, on la ment flueix al marge del raonament i la moral. André Breton és el líder del grup dels surrealistes. El surrealisme va néixer com un moviment literari i ben aviat es va estendre a l'art. Pels surrealistes, la pintura i l'escultura eren una extensió de la poesia. Miró conviu amb els surrealistes, però mai no ingressa oficialment en el grup ni signa cap manifest. Jo no ho era de surrealista. M'interessava la idea de pintura-poesia, la pintura com a poesia visual, però la part narrativa del surrealisme, les petites històries, tant eren. L'obra de Miró experimenta una transformació. Els paisatges pintats a Mont-roig, abans tan realistes, donen curs a la fantasia i combinen elements geomètrics i formes orgàniques. També es tornen més sintètics. Algunes representacions són clarament surrealistes. Carnaval d'Arlequí és l'obra culminant d'aquest període de convivència amb els surrealistes. El quadre és un esclat d'imaginació desbordant.